les persones, per les pròpies necessitats que estan vivint, en general és més fàcil empatitzar amb altres persones que es troben en situacions similars. Està a l'alça perquè la crisi el que ha fet és fer més conscient a les persones de que els problemes no els té l'altre, sinó que també els pots tenir tu, no? O algú proper a tu. I això ha sensibilitzat a la gent cara a que si jo puc donar a algú que ho necessita, doncs potser demà ho necessitaré jo i també em podran donar a mi, no? No tenen la recompensa econòmica, però sí la personal o la incidència en aquell moment. La gent, o una part important de la gent, prefereix tindre una vida que serveixi per a alguna cosa que tindre una vida que li doni de menjar, de dormir, de divertir-se. Un exemple pràctic en el moviment és que s'han incrementat el número de voluntaris en els nostres centres d'esplai. Aquest estiu hem tingut uns 200 monitors més que l'any passat, no? Monitors joves que aquest estiu han decidit anar a fer les seves colònies, campaments, rutes amb els seus centres d'esplai. I per altra banda, en els centres d'atenció diària, amb aquest col·lectiu més vulnerable socialment. Per mi el més important és el tema de la cohesió social. El fet que el tracte que dispensa tant un activista cultural com un voluntari és que quan dispensa la seva activitat, quan la tira endavant, no fa cap tipus de diferències. Que estiguin en alça potser voldria dir que hi hauria moltes persones que valoren més, no, el fet de fer servei en els altres, no? Indubtablement. És a dir, d'entrada partim que Catalunya és un país que tradicionalment, durant molts anys, durant més d'un segle, s'ha viscut el voluntariat, a vegades amb altres noms, no té per què haver sigut aquest sempre, com quelcom identitari. És a dir, nosaltres tenim la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre dret civil, la nostra gastronomia, el nostre paisatge, moltes coses que fan que ens puguem sentir com som. Tot aquest món associatiu, tota la gent que hi ha, homes i dones que hi ha al darrere, moltes vegades que passen desapercebuts, desconeguts, són anònims, persones anònimes. Anem a millorar la nostra comunitat i a fer-ho més a prop i a fer-ho amb un sentit de que la meva vida ha de servir per alguna cosa. O sigui, jo tinc família, amics, treball, no sé què, dormo, menjo, no sé què, però a més haig de deixar alguna petjada aquí, no? I evidentment això imprimeix un caràcter i el caràcter que imprimeix és d'una societat democràtica, una societat coherent i una societat que realment entre els seus individus es mostra com a exemplar.